Sí, ja ho tinc tot preparat. Avui és que me'n vaig de casa. Ma mare està un poc preocupada, pobreta, ja ho sabeu, el síndrome del nido vacío. Faig 30 anys en 2 mesos. El lloguer, tiraíssim. Total són 350 eurets al mes, més les despeses. En som 5 i vivim en un quin sense ascensor. Faig coliving, però això ara està molt de moda. Richard, recorda que esta setmana te toca netejar el bany. La zona tranquil·líssima i només estic a 45 minuts de la faena. Cap habitació dona al carrer. Lo millor del pis, els electrodomèstics. I la nevera és boniquíssima. Només té una balda i un caixó al congelador. Jo no vull comprar-me un pis. Ni puc. La vida en comunitat és molt còmoda i així només tenc allà soles. No sé què és la privacitat. Una persona jove al País Valencià rep un salari mitjà de 857 euros mensuals. Això suposa que per a viure sola hauria de destinar més del 70% del seu salari a pagar el lloguer. Per això, des de Joves PB portem propostes com apostar per la renda bàsica d'emancipació, ampliar el parc públic d'habitatge, augmentar les ajudes al lloguer i incrementar l'accés a la renda valenciana d'inclusió per a les persones joves.